Gemma Pel... No, Joan Maria, aquest ja el va fer a París. Joan Maria Pou no s'ha de confondre amb l'actor Josep Maria Pou, locutor dels partits del Barça a RAC1. Li agrada cantar els gols del Barça de manera original. Ell diu que no s'ho prepara. I aquest? Ambulàncies, Pedro al rescat! Pedrodo! Pedrodo! No, aquest el vas fer a Roma. Ostres, ja no sé què fer per ser original. I si marca Pedro... Tranquil, no marcarà. A més, pitjor tenen els d'aquí al costat. Pedro, t'estimo! Pedro, t'estimo! No, Quim, això és de l'any 85. Ja ho tinc. ¡Qué bueno que viniste, Pedro! ¡Sos macanudo, Pedro! Doncs jo diria que aquest no l'he fet mai. Centre de dades, m'ho podeu confirmar, si us plau? És un cafè per no adormir-me. I és que el futbol, senyores i senyors, s'hauria de fer a les 5 de la tarda, com abans. El Barça guanya 0-1 i el Bernabéu, senyores i senyors, ha quedat mut, no anima ningú. Escoltin quin silenci. És que és mitja part, Quim, per això no animen. Com? Que som a la mitja part? Segur? I nosaltres tornem a la segona part. Quina set, tu. Em podries passar... Una cervesa, una cervesa, una cervesa, una cervesa. Pot ser que estigui veient una cervesa fresca, saperes? Pot ser, Joan Maria. Pot ser que sigui sense alcohol, saperes. Pot ser, Joan Maria. És bona, saperes. És bona, Pou. És bona, saperes. És bona, Pou. És bona, saperes. És bona, Pou. Aquests periodistes moderns, no hi ha qui els entengui. Per cert, quants flequits provocats per Hens no ha assenyalat el refri? Vols dir serveis de kick o flequits directes, Quim? Flequits, half plane, frosty, sliders. Per descomptat, Quim. Gol! Tos, deixa'm que te la miri. Des que l'han fet doctor honoris causa, està insuportable. Amb qui parles? Ah, estàs utilitzant el monòleg interior per comunicar alguna cosa als espectadors. Molt bona utilització del llenguatge televisiu. Molt bona. Pitet, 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 pitet! Un gol de pitet de Pedro! No, és que m'he tirat la cervesa al damunt! Una cervesa, una cervesa!